L'Ajuntament ha presentat la seva nova estructura municipal. L'acció de govern per al període 2015-2019 es dividirà en tres grans àmbits. L'àmbit de presidència centrarà la coordinació, la comunicació, l'atenció al ciutadà i la participació, així com la hisenda i els pressupostos, el patrimoni municipal, l'administració electrònica i els recursos humans. Per altra banda, la promoció de la ciutat, que inclou àrees com la planificació territorial, les llicències i l'habitatge, la qualitat ambiental, l'eficiència energètica i els espais naturals, o la promoció econòmica, les polítiques d'ocupació o les relacions amb les empreses. Finalment, un tercer gran àmbit que inclou la gestió de l'espai públic, el parc agrari, les obres i el trànsit, a més de la recollida de residus i la neteja dels carrers. També incorpora la seguretat i la convivència, les relacions amb les entitats, les polítiques de cooperació, solidaritat, joventut i gent gran, i la cultura i els esports. Dins de serveis a la ciutadania s'inclou tota l'atenció a les persones, els serveis socials i la dependència, l'educació, la igualtat de gènere i la salut. El que fem és bàsicament centrar en dos àmbits, el que és tot el que té a veure amb promoció de la ciutat, és a dir, desenvolupament econòmic, urbanístic, medi ambient, amb un bloc, i amb un altre bloc tot el que són els serveis adreçats als ciutadans, des de l'espai públic, la recollida d'escombraries, fins a l'atenció social, les polítiques d'oportunitat, etc etc. El que es pretén és més coordinació, més simplicitat també a l'hora d'establir prioritats i, per altra part, també buscar aquesta millor coordinació, millor servei de cara al ciutadà. El govern municipal estarà format per Carles Ruiz com a alcalde i 6 tinents d'alcalde: Joaquín Guerrero, José Luis Atienza, Verónica Arasil, Pere Gutiérrez, Elena Alarcón i Gisela Navarro, que coordinaran 6 àrees d'actuació. Completen l'equip de govern els regidors Carme Jimeno, Anselmo Sánchez, Jordi Mazón, Rosa Cañizá, Daniel Gutiérrez i Richard Calle.